siempre amb la lectura, amb un somriure, sona diferent. Oi que sí? Sí, sí, sí. L'hem provat a la classe. Heu de llegir amb energia, no com si ja penséssim en el cap de setmana. D'acord? I entonació i pauses. Recordeu possibles canvis de veu i el somriure, el somriure. Sí, sí, sí. D'acord? Vinga. La madrastra y las dos hijas se van a ir. La pobre novia estará. No quiero estar grabando. Va a quedar sola por la noche. Descontrolada. Pero cuando va a comenzar a poner molestias, va a aparecer la sola parida. Que era una fada y le iba a ir. ¿Qué tens? ¿Por qué plores? Les temas y hermanastras y la seva mare se han anat al baix del palau y me han manat. Que collis, que collis aquestes mentides. No plogues, va dir la pobresa. Va obrir la finestra, va fer un xulet i va entrar tots els ocells. Aleshores, la parella va dir. Busqueu les genties que hi ha la cedra, busqueu la casa que... Els ocells van obrir. Com va bé? Quan van a bé, al cap de la parella va dir a la noia. Filleta meva, t'agradaria anar al baile de xulet? I tant que m'agradaria, però no puc anar-hi perquè no tinc un vestit ni carrossa. No et preocupis, mira, porta una carbassa de l'or, la més grossa que tens. El tafocs va anar a l'or, va agafar la carbassa més grossa de l'or. Ara mira-la, va anar a la padrina. Quan la carbassa va ser buida, la padrina la va tocar i la seva mare la va agafar. Maravilla de cuando no se va a poder. Aleshores la panera va a dir. Ara